Ens trobem al Col·legi Sant Ignasi, que és una escola que es va inaugurar el 1892, dissenyada i projectada per l'arquitecte Joan Martorell, i és un edifici notable i emblemàtic de la ciutat que, des del seu origen, ha acollit a milers i milers d'estudiants. L'encàrrec sorgeix a partir del 2018, quan hi havia certes lesions a l'edifici i la propietat es proposa començar un procés de restauració i millora de les condicions físiques de tot l'envolupant. L'edifici és absolutament simètric, marcat per un eix central, format pel conjunt de l'estany del jardí. L'acció de restauració ha de garantir la preservació, la conservació i la posada en valor. En tot el procés hem comptat amb especialistes en restauració artística, en tècniques analítiques de color i material, en especialistes en construcció i estructures històriques, en oficis artístics, etc. Ha sigut molt important la coordinació amb els ens públics, principalment en aquest cas la necessària presència del Servei de Patrimoni. A l'Escola Jesuïtes hem realitzat un aixecament gràfic amb làser escàner, mitjans topogràfics, fotogrametria i suport de dron, en els 16.000 metres quadrats de façana inspeccionada. Materials que ja existeixen al mercat els hem pogut fer servir per resoldre problemes per als quals no havien estat pensats directament. I això ens ha permès fer unes actuacions en totes les peces o elements arquitectònics que hem hagut d'intervenir que no ha estat gens agressiva. Les barres helicoïdals inoxidables ens han servit per cosir molts elements en sec. Tot això ha sorprès els mateixos fabricants perquè mai se'ls havia acudit que podien fer això amb els seus productes. L'any 2022 s'inicien les obres de la primera fase, els dos claustres. Després es realitza la façana principal i les torres. A continuació es duen a terme la resta de façanes del volum principal, per acabar amb les façanes del volum posterior i dels patis a finals del 2024. Amb la façana neta i sanejada es comença a aplicar els diferents procediments curatius, preventius i pal·liatius en els elements de maó, de pedra artificial i en algunes ocasions de la pedra natural. Perquè fa els procediments preventius, destaca la gran quantitat d'ancoratges diferents que s'han realitzat. Un repte central de la intervenció va ser assolir totes les necessitats constructives i de valor patrimonial de l'edifici, alhora que complia amb un pressupost limitat. Ens va obligar a haver de treballar de manera molt creativa amb tots els agents de l'obra. La complexitat màxima de l'obra ha sigut conviure amb 3.000 alumnes, 6.000 mirades, ja que cada moviment i cada actuació s'ha tingut de planificar molt i explicar molt bé amb l'escola per a que no hi hagi cap problema amb la convivència amb l'obra i amb els alumnes. Una de les particularitats més grans ha sigut de descobrir com se va fer antigament l'obra i a partir d'aquí tindre un punt de partida de poder reconstruir-ho, ja sigui de primer desmuntant, catalogant i tornant a muntar. A través de l'industrial, del restaurador, de l'equip d'obra i de l'ADF, poder buscar la solució de que allò funcioni, tingui una durabilitat i, evidentment, es pugui fer amb el plaç i el preu que estava establert. Reflexa de buscar aquestes solucions i maximitzar la seguretat de l'edifici, hem arribat a un punt que fins i tot les peces de ceràmica que per la seva geometria eren tendència a poder escapar-se, estan totes i cada una fixades amb un cargol d'acer inoxidable. Todo se ha hecho por equipos de trabajadores. Cada uno hacía siempre esto, no se cambiaba entre ellos. Al final hem convertit a uns operaris en veritables especialistes de repetir les solucions que tenien més a veure amb allò que era seriat, però després hem tingut la sort de trobar els artesans, els industrials i els equips adequats per fer solucions molt concretes. S'han solucionat reptes des de la logística de les bastides, a solucions que havíem d'entrar en termini i amb la màxima seguretat, que era sempre l'aspecte primordial. Hi ha hagut un nivell de compromís molt alt i tothom hi ha dedicat moltes hores. Un cop acabada l'obra i veient el resultat, podem dir que hem tornat a posar l'edifici del Sant Ignasi al nivell de la institució. És a dir, la part física, que és la menys important d'una escola, l'important són els mestres i els alumnes i tot el que passa dins, però aquest edifici, que és tan singular i tan especial i tan únic, gràcies a aquesta intervenció hem aconseguit posar-lo un altre cop a l'alçada de la institució perquè el representi adequadament.